Aquest és un podcast del Super 3. 365 per què? Una pregunta i una resposta per cada dia. T'has llevat i has pensat com es fa tal cosa? Qui va inventar allò? O quan va passar que... Tens algun per què? Aquí em tens. Sóc la Mireia, programada per donar resposta a les teves curiositats. Hola, sóc la Mariona de Barcelona i vull saber per què el sucre és tan dolent per la salut. Hola, Mariona. Ah, una pregunta molt necessària. Estic filtrant tots els resultats que estic rebent. Ja ho tinc. Menjar més sucre de la quantitat recomanada pot desencadenar diversos processos amb efectes perjudicials per la teva salut. En primer lloc, el consum excessiu de sucres afegits, especialment de begudes ensucrades i aliments processats, com un refresc o unes galetes, pot causar diverses malalties, com ara obesitat, diabetis, càncer, malalties del cor i circulatòries. Menjar molt sucre també pot provocar que el teu cos creï resistència a la insulina, que és l'hormona encarregada de regular el sucre, i fer que les cèl·lules no treballin com haurien de treballar i que el nivell del sucre a la sang sigui massa elevat. El sucre també pot generar una acumulació de greix al fetge, que pot desencadenar malalties com la cirrosi i alterar les funcions de què s'encarrega aquest òrgan. D'altra banda, l'excés de sucre pot causar problemes de memòria, Alzheimer, problemes a la pell, augment de pes, ansietat, depressió i, fins i tot, crear addicció. Cal vigilar, ja que moltes vegades el sucre està amagat i passa desapercebut. Se l'anomena sucre fantasma i pots trobar-lo en productes suposadament saludables, com ara iogurt light, barretes energètiques o sucs de fruita industrials. Si et sents amb més cansament de l'habitual, amb canvis d'humor i mal de cap recurrent, és possible que estiguis menjant més sucre del que el teu cos pot suportar. Però quins sucres sí que són bons pel cos humà? Doncs els sucres naturals, els que pots trobar en fruites i verdures, per exemple. Aquests van acompanyats de fibra i altres nutrients que són beneficiosos pel teu cos. En resum, incloure massa sucre a la teva dieta et pot afectar de moltes maneres. És essencial que tinguis una alimentació equilibrada. Però això no vol dir que no puguis permetre-te un capritx de tant en tant. Totes les preguntes són benvingudes. Tria i remena. 365 preguntes i respostes t'esperen al Super 3. Una per cada dia. Una producció de Bas per a 3CAT. Aquest és un podcast del Super 3.